Bé, doncs jo soc d'Alcoi, vaig néixer en un mal moment, en desembre de 1937. No vaig conèixer el meu pare fins, bueno, segons em conten. Jo d'aquella època sé el que m'han contat. Vam passar un poc de fam, la postguerra. Tu eres un rojillo, en fi, tenim que anar amagant-se un poc, no dir el que sentíem per por. Per estudiar en els Salesians vaig aconseguir treballar en el Banc Hispanoamericano, de botones. Però a mi no m'agradava l'oficina. Mon pare és que deia, ahí pots arribar a ser director del banc si tu treballes i poses interès i tal. Però jo m'agradava dibuixar. Vaig començar fent dibuix humorístic, caricatures, xistes. Vaig intentar fer dibuixos animats, treballant en un fotògraf, però vaig notar que em feia falta més base. Aleshores em vaig apuntar a unes classes que hi havia a l'escola industrial, classes de dibuix, exclusivament de dibuix. Hi havia figures d'esquellola que hi havia que copiar-les. També van pintar algun quadret en Ramon Castanyer, que va donar classe allí. I allí em vaig enterar que existia la carrera de Belles Arts, que era una cosa que jo no coneixia. I aleshores jo vaig a estudiar Belles Arts. Vaig tindre que esperar a tindre 21 anys, o sigui, a ser major d'edat, perquè mon pare no estava d'acord en que jo fera eixa carrera, perquè els pintors són uns bohemis que es morin de fam i que... Però bé, vaig aconseguir matricular-me, demanar l'excel·lència en el banc, per si a cas les coses no anaven bé. Me la van donar en un poc de retras. Vaig començar el curs 3 mesos després d'haver-se iniciat, en desembre. I bé, a treballar com un negre. O sigui, jo era un estudiant que treballava inclús en els descansos. Estava en el modelo posant. I quan el modelo descansava, dibuixava a un company o una companya. O sigui, no parava de treballar. Esto es esto, ¿no? Sí. La montaña. Sí. La montaña es eso de aquí. O sea, el claro es esto de aquí. Claro, tiene que desaparecer la línea con viento para que No sé. Mancha. Calita. Però no és groc ni taronja, hi ha que buscar en ocre, blanc. I bueno, doncs vaig acabar la carrera, penses ara què faig, després ja tinc el títol, però ara què faig? Me'n vaig a París, els pintors se'n van a París a pintar, però en Alcoi, que hi ha una plaça que pots ocupar i bueno, doncs em vaig posar a donar classes. Quan estava estudiant, l'única obsessió era aprendre l'ofici. I després comences a pintar el que solia pintar-se. No sé, professors meus han sigut Genaro La Huerta, Paco Lozano, que eren paisatgistes, sobretot.
Bueno, pues, dins de les assignatures pues, estava el paisatge, pues, pintaven paisatges de València, el barri vell, el riu Túria. Després, en vacances, pues, me n'anava a algun poble per ahí que no me'n recordo com m'ho arreglava, perquè dormia a la furgoneta, pintava. Al veure les dones com treballaven en estos pobles, els pobles rurals, que treballaven en el camp, treballaven en la casa, i jo, això és una esclavitud. I vaig voler començar a tocar aquest tema, o sigui, perquè penso que la pintura té que expressar coses, té que comunicar alguna idea. Durante el periodo 65, 66, 67, pinta una serie de cuadros sobre mujeres que en Alcoy le dan un poco el calificativo del pintor de les abueles. Era curioso porque, por lo visto, nadie había tocado este tema hasta entonces allí, ningún pintor. Entonces se le queda un poquito este mote del pintor de los abueles. Vemos que al principio son un poco más figurativas, va agrandando la figura, ocupando metafóricamente y simbólicamente el espacio del soporte, del cuadro, hasta ocuparlo pues, prácticamente todo. Esta cara creo que está sobre papel por las texturas que tiene. Quiero hacer un poco hincapié en la dificultad que existe al dibujar, al pintar una cara completamente de frente, por el volumen de la nariz, de la cara y tal. Lo resuelve muy bien, con unos frotados, con unas texturas, con unas líneas, etcétera, etcétera. Bueno, pues como pensaba que la pintura no era un elemento simplemente comercial, simplemente temas agradables a la vista, sino que era para contar algo que uno siente, pues me dediqué con bastante asiduidad a pintar esos temas que son un poco tristes, las mujeres maltratadas por su trabajo, etc. La cosa surgió precisamente en Santiago de Compostela. Allí las mujeres, en aquella época por lo menos, trabajaban como mulas. Se quejaban de que los maridos trabajaban, pero cuando acababan el trabajo se iban a la taberna. Y ellas trabajaban en el campo, en el mercado, tirando de carro, arreglando carreteras. I després pues, vaig veure que no solament les dones en el camp, en els pobles, treballaven d'aquesta manera, sinó en la ciutat, pues, ma mare, les meves germanes, pues, el treball de casa era molt pesat, o sigui, no cobrat. I bueno, pues, vaig començar a pintar la dona fregant el terra, dona cansada, en fi, dones en una expressió de cansament, d'avorriment, etc.
vaig a pintar una altra cosa. Anem a deixar aquest tema, que són les dones oprimides, i vaig començar a pintar opressors. El primer que vaig pintar va ser a Ferran VII, com si fos el rei d'espades, una espada ensangrentada, en un marc barroc, després inquisidors, al conèixer, vas coneixent coses de la història. I en els bodegons me se va ocurrir que que no foren simplement un bodegó clàssic, normal, fer homenatges. Anem a pintar un bodegó en el que hi hagi una reproducció d'una pintura de Velázquez. Els catxarros de l'època de Velázquez, de fang i tal. I titules homenatge a Velázquez, homenatge a Giacometti. Montes un bodegó, poses una reproducció d'un quadre de Giacometti, intentes pintar-lo un poc imitant l'estil de Giacometti. I entonces hi ha una sèrie de bodegons que són homenatges a pintors. Però després vaig començar a fer també homenatges a escriptors. I tenim homenatge a Gabriel Miró, procure que siguin de la terra, però a Miguel Hernández, a Juan Gil Albert, en fi, tinc una sèrie d'homenatges també a escriptors, o sigui que hi ha un grup de l'obra que són homenatges a pintors i a escriptors. Utilitzant com a models cranis que tinc per ahí, un crani humà, de burro, de jabalí, de gat, i tinc un quadre que és una reunió importantíssima, com si s'hagueren reunit per a decidir alguna cosa, però la gent es mori antes d'aconseguir la pau o que s'arreglen els problemes. I en la reunió hi ha unes botelles allí de Coca-Cola, en fi, unes olivetes, donant-li un poc de sentit irònic, humorístic un poquet. Dins de les distintes tècniques també busques distints temes.
jo m'inclino per els temes estos de les dones, presonera, maltratada, en fi. Això són els treballs que he fet dins del gravat, a banda d'alguns paisatges d'Alcoi, paisatges d'Alacant. No sé qué notas he de tomar. Luego No. que lo vea. Sí. O Entonces, sea, coges el pincel y pintas lo coges blanco. el pincel y pintas lo oscuro. A lo Lo oscuro. oscuro. Pintas lo oscuro. Donde tiene que ser blanco, pones el fijador o lo pulverizas. Pues tinc que buscar coses noves, però bueno, vaig canviant de tema i de tècnica també. O sigui, bueno, pues, anem a fer gravats. Pues bueno, pues posa uno a fer gravats i es tira una temporada estampant, fent una tirada d'X. Les quimiografies, pues el mateix, és una tècnica que em va agradar, que la trobe que pot tindre un resultat expressionista. Els productes químics que s'utilitzen per a la fotografia i el paper de fotografia en blanc i negre, a la llum. Per tant, si un paper de fotografia que li ha pegat la llum el clavàrem en una cubeta en revelador, es faria el paper negre. Pues en lloc de clavar-lo en la cubeta, poses revelador, o sigui, dibuixes en el revelador i poses negre on vulguis que siga oscur. O sigui, poses revelador on vols que siga oscur, que és negre o quasi negre, un marró oscur. I en el fijador el fiques on vols que siga clar. Ixen coses, o sigui, a part de la intenció, també la casualitat entra dins del resultat, perquè es mescla el revelador, el fijador, i ixen coses un poc estranyes. I dins de les àrees del coneixement de les humanitats, una part essencial i, diguem-ne, jo crec que la més antiga de la humanitat és la pintura, perquè els homes van començar a expressar les seues idees i a guardar la seva memòria en les coves pintant, i per tant era necessari tenir també en el Congrés una col·laboració d'un pintor, i he tingut la sort de conèixer des de fa uns anys a Llorenç Ferri, que per a mi, i em perdonarà Llorenç, és el millor pintor viu del País Valencià. Si voleu, no llisc, no sé si me'l sé de memòria aquell, però si a cas el substituirem perquè és similar, és un bodegó. No està escrit el poema com ahir, que parla del pimento torrat. I diu: res no m'agrada tant
com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat tallat en tires. Cante llavors distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat, que el desgràcia, sinó amb aquella carn mollar que té al llevar-li la costra socarrada. Les posa dins d'un plat en tongades incitants, l'enrame d'oli cru amb un pessic de sal i mulle molt de pa, com fan els pobres, en l'oli que té sal i ha pres aquella sabor del pimentó torrat. Després, amb un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó, l'enlaire àvidament, eucarísticament, me'l mira en l'aire, de vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme, cloca els ulls i me'l fot. Bé, jo... Les exposicions tenen una cosa que a mi em desmoralitza. El dia de la inauguració hi ha molta gent, però després, entrar a veure una exposició, entren 2 persones, 3, diu, i per què penja jo els quadres? En setembre en fem una així en Sant Vicent, la meva dona i jo. Ja veurem quin títol li posem, però es posarem en l'Ajuntament. Has de treure els quadres a que li peguen l'aire un poc, però que la gent pues, el diga algo, però en fi, que no, que podia uno dir, che, vaig a dedicar-me a llegir i a prendre el sol i ja deixe ja de calfar-me el cap.